Els alumnes de 5è de les classes dels somnis i dels festifons us volen presentar unes escenes, algunes de més properes i d'altres que ens poden resultar més desconegudes de com, de vegades, la màgia la tenim les persones. Mireu en Joan, porta la roba molt petita. Què tal si li girem papers? Vale. Va, dóna-li el cap. Què et passa?